continuem en aquest Fem Territori. Avui ara nosaltres primer volem parlar dels micropobles. Catalunya està ple de micropobles. La Catalunya central també n'hi ha. A la noia n'hi ha un que només hi viuen tres habitants. És la Guàrdia Pilosa. Hi ha anat el nostre company, en Sergi Lledó. Al setembre de l'any 72, la família Vallbé pujàveu per aquí buscant una llar a la noia, no, Oriol? Sí, estàvem buscant una casa on poder instal·lar-nos a passar els estius i caps de setmana, i vam trobar aquí la rectoria, que és una casa gran. Quan vam arribar vam trobar que hi havia una família que havien marxat a viure fora, però que tenien, mantenien la casa aquí, que ens van acollir la mar de bé, i junts vam, vam començar a reconquistar el poble, el poble. Persones que ja hi havien viscut abans que els anys 60 es despoblés van tornar a partir del 70 quan vosaltres veu venir aquí a fer aquesta expedició, no? Ens vem alegrar d'anar coneixent tota la gent de la que havia viscut abans i que en van anar retornant. Vosaltres, a hores d'ara, viviu a, Bar a Barcelona, sí. però el vostre Tempura... futur el veieu aquí. Exacte, el, de... el futur el pensem sempre aquí i ja fa temps que estem treballant amb amb, amb aquest, suposo que pr probablement l'any que ve serà els pares d'en Pere van rebre la família Vallvé, no? Exacte. Heu sí, tornat sí, sí. al poble, però als anys 60 van marxar, els teus sí. pares. Als bueno, 60 se'n van anar, en 64, cap a Manresa, perquè l'agricultura era molt pesada i tal, i llavors van començar a sortir eines mecàniques ja, que si el tractor i tal, i el pare va dir, mm, aquí no tenim, no hi ha gaire vida, hi havia set famílies, i, bé, bueno, es vivia de, de la pagesia, eh, de, de, de conreuar els camps i tal. Fins als 90 aquí no hi havia aigua. Aigua corrent, no. Era aigua de pou. Eh, recordo que quan van vindre la família Baivell, pues no tenien aigua i venien a buscar aigua aquí a casa per veure i tal. L'Oriol i en Pere són dos peces claus per la Guàrdia Pilosa, però diàriament aquí només hi viuen tres persones i un gat. Jordi Olga, vosaltres sou els últims en arribar al poble. Com és que veu anar per aquí? Perquè feia molt temps que jo i la meva dona doncs, buscàvem una casa de pagès i llavors el preix me dic, hosti, haig de viure millor, no? Perquè a la ciutat, que si cotxes, que si soroll i això... I l'únic que et puc dir és que aquest poble et treu l'estrès. I a més a més la maco és això, no? Que vius les estacions a tope, no? que la ciutat no les vius i aquí et dones compte, bueno, fa fred perquè és l'hivern, però després tens la primavera, tens l'estiu. L'habitant número 1 d'aquí ets tu, no, Sisko? Sí, sí. Com és el dia a dia aquí? Ara una ja, mica trist, bueno. jo, eh? Sí, perquè l'estar sí. sol, sol, és molt llarg, a l'hivern. Sí. Tu no entres a votar. Ja tinc l'hospital i passo moltes estones. I també surto, passejo. Recorda com era la Guàrdia Pilosa anys enrere? Per començar era molt pobre. i, i estava mitja desfeta. Li veu un bon futur a la Guàrdia Pilosa? Per primer es vaig néixer aquí. Segona, em vaig fer gran aquí dalt i d'allí vam marxar. Però el poder arreglar aquesta casa em va ser una glòria gran. Per poder dir, he tornat, vaig néixer aquí i si tot va bé, moriré aquí. Què té d'especial aquest poble? És bo. Per primer, les famílies que hi ha. Que hi havia primer bones. I a les d'avui, mm -hmm. encara més. La Guàrdia Pilosa és bondat. Sí i sana. I de la noia, tornem al Bages i ens anem a Manresa. Aquest cap de setmana comencen ja doncs, tots els actes de les festes de la Llum se'ns allargaran fins al 10 de març amb la transèquia i a la meitat i a la Fira de l'Aixada. Avui nosaltres també en aquest Fem Territori en volem parlar, no és aquesta setmana, és la que ve, és 23 i 24 de febrer, però com que cap de se la setmana que ve no hi farem, no farem programa, hem volgut parlar de la Fira de l'Aixada i avui hem convidat el Joan Arriols de l'Associació Manresa de Festa. Joan, gràcies per ser avui aquí. Gràcies a vosaltres, bon dia. Tot a punt? Tot a punt. Tot a punt per la Fira de l'Aixada, perquè clar, Joan, eh, costa fer a fer tots aquests engranatges de la, de la Fira de l'Aixada i que tot estigui a punt doncs, per, aquest, per aquest cap de setmana de 23 i 24? Molta feina. Bé, bueno, costa perquè estem parlant de molts fronts diferents, molts àmbits diferents. Per un costat hi ha l'àmbit del, dels propis paradistes, s'ha de coordinar tot, venen molts paradistes eh, cada any aquí a Manresa, alguns ja fa molts anys que hi són, però a més a més jo diria que encara és més complicat quadrar totes les actuacions de les entitats, sense les quals no hi hauria fet la deixada, però que, clar, de... Les actuacions que fan els números, hi ha entitats que canvien d'espectacle, hi ha entitats que mantenen el de l'any passat, hi ha personatges que canvien, hi ha espais que canvien... Esclar, això vol dir ser-hi molt a sobre. Joan, novetats, la fira, és aquella pregunta que ens agrada tant als periodistes, de quan arriba una fira cada any i que es fa, s'intenta posar-hi novetats. Hi ha novetats en guany a la fira? Bueno, hi ha novetats eh, sobretot pel que fa als espais. Uh -huh. Perquè, com sabeu, a dalt la plaça del Mil Centenari, que és un dels espais que fèiem servir sempre... Eh, doncs s'hi va posar ja fa uns mesos que hi ha el camp de futbol de la Fundació Johan Cruyff. Cruyff i per tant aquell espai ens ha quedat eh, anul·lat per l'aixada. La, eh, nosaltres no ho veiem com un hàndicap important pel, i sobretot tenint en compte que penso que si alguna vegada passeu per allà els dies a la tarda és ple de canalla jugant a futbol, allò hi és, hi és molt interessant. Ara hem hagut de remoure coses i ens hem hagut de recol·locar. Llavors, tot el que hi havia eh, dalt a la plaça mil Centenaris, sobretot eh, el més gran, que era una taverna gallega, que ja té molt d'èxit, que venen cada any, això ho hem passat a la plaça Infants, a baix. Uh -huh. Llavors, allà també hi havia sempre els, eh, les aus de rapinya, sí. que això s'ha passat a la plaça Saragols, que és una plaça que últimament potser teníem una mica oblidada, perquè és... és petiteta, però és molt sota acollidora. Sota el Carme, eh?, la que ens quedaria per baix, uh, eh? Sí, allà passant per sota del túnel uh -huh. aquell, i, i allà hi haurà les aus de rapinya, eh, amb exposició i amb actuacions també dos, dos, cops, al, dos cops al dia. Llavors, eh, allà també hi havia la gent d'Esgrima, que la gent d'Esgrima, entre d'altres llocs, van a la plaça Gispert. En la Plaça Gispert m'agradaria parlar d'una novetat important i és que aquest any la cercavila del del Bisbe sortirà d'allà. O sigui, sortirà de la Plaça Gispert i ja anirà cap a la Plana i ja pujarà cap a cap a la Seu. La Plaça Gispert es va incorporar l'any passat Joan i ja, no tot aquest circuit sí, de la gira sí, sí. de l'Aixada. eh? Sí, sí, sí. La plaça Gispert, eh, ni diem la Vilanova, ja també aprofitant una mica el carrer Vilanova, no? sí. ni diem la Vilanova perquè era un dels nuclis que antigament, doncs, bueno, com totes les ciutats emmurellades, sortien nuclis de població fora muralles. I la plaça Gispert doncs, compleix tots aquests, eh, totes aquestes característiques pròpies d'un nucli fora muralles. Uh -huh. Llavors, en aquest aspecte, amb la, amb la col·laboració de la gent del barri i amb la col·laboració de de les pròpies entitats, doncs allà hi hauran algunes activitats i durant tot el dia i a més a més hi haurà la sortida del de la cerca Vila del Bisbe. Que continua sent un dels, eh, el moment de sort al Bisbe. Un dels eixos, un dels clar, eixos, l'arribada o sigui, del rei Pere III Joan, eh. Exactament, exactament. Hi ha el rei i el Bisbe que a més a més segueixen un un decalatge cronològic dissabte i diumenge. Uh -huh. Vull dir que, i no es repeteix és tota una història cronològica que més o menys bé, més o menys raonable ja sabem tots que intentar ser especialment, específicament estrictes històricament, doncs és molt difícil, entre altres coses, perquè el propi misteri de la llum ja, ja entraríem en, en temes diferents, no? Però, però bueno, se li ha intentat donar una versemblança perquè quedi una història, doncs, coherent. A si més no és una història nostra, Joan, eh? és a dir, que el que sí que, que ens podem no, estar satisfets com a, com a, com a ciutadans de Marrès, és a dir, que aquesta fira té aquest eix d'aquests fets, no? del, del, del misteri de la llum, del bisbe, no? del rei Pere III, de la sèquia, no? que tot això és, és la part de la fira, d'aquesta fira, d'aquest eix. A veure, jo sempre he dit que la gran diferència entre la fira de l'Aixada i moltes de les altres fires medievals és aquest eix que els manresans tenim una història per explicar i ens agrada explicar-la, conscients de que pugui ser més o menys veritat, però ens agrada explicar-la. I a la gent que ens venen de fora de Manresa doncs, els agrada escoltar-la, perquè és una història maca, no deixa de ser una història que no, és el, no sé si alguna vegada algú us ho pot haver dit, és l'únic misteri, no miracle, no és un miracle, eh, que està documentat davant notari però el notari va documentar que hi havia algú que havia vist, ah, que li havia dit que havia vist això. I ell ho va, ho va documentar. Uh, llavors, allò, com diuen els italians, si no n'he vero, he ben trobat no? És una història maca, és una història divertida, i, bueno, divertida no, però amb un rerefons històric i social, cert, em refereixo que les pugnes entre el rei i l'església eren reals. la el... sèquia és ben real, eh? La sèquia és ben real. Ara, partir d'aquí i tot l'altre, doncs, bueno, però la història ens agrada explicar-la i, i, i dona per explicar-la. I deia el Joan, no? Diu, aquesta fira no seria possible sense, sense les entitats, no? Deia, perquè clar, tothom, uh, tothom hi participa, tothom, això vol dir molts assajos, el que deia el Joan, no? Les entitats canvien d'espectacle quan el fan, per tant vol dir també doncs, molt, molt esforç per part d'elles i per, per fer possible la fira. Sí, efectivament. Nosaltres ja, o sigui, com a entitat nosaltres, ja al setembre ja ens posem en marxa. Llavors, les entitats que hi participen, doncs, octubre, novembre, ja engeguen a tot drap i fem una trobada general d'entitats coordinada per la gent que formen la, la taula de coordinació artística, que són els que vetllen perquè escenogràficament i, i les històries puguin estar ben explicades. Llavors, en aquest sentit, tenim gent el Dani Ledesma, l'Ivan Padilla, la Mireia Cirera i la Tata Els Pérez, que, que són els que coordinen l'acció de totes les entitats. I coordinar totes aquestes entitats, pensem que estem parlant de, de 400 persones, eh, té el seu, té el seu què. Clar, i a més és això que tot ha de tenir, a part d'aquest rarafons històric, podem-ho dir, és a dir, que tot ha d'estar en la seva justa, justa mesura, eh? Exactament. I, que I que sigui això sigui també es vella molt, eh? Que, que, que sigui, sembla que no... Que sigui coherent, exacte. Que la història que s'explica sigui coherent i que pugui seguir el fil i que si en comptes de seguir la fira de l'aixada un dia el pot seguir dos, encara molt millor, perquè tota la història comença un dia i acaba l'altre. El Joan parlava dels artesans, o aquesta taverna gallega, no? que, sí. que fa molt temps que ve. Això també sí. és una bona, una bona senyal, que la gent torna, als artesans, l l aquesta, aquesta taverna, per exemple. Sí, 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 els artesans. Hi ha cua, cada any hi ha cua de, de gent que vol entrar. <coughs> també, és cert, perdó, també és cert que o sigui, portem, posem un nivell d'exigència pels artesans que vinguin, pel que fa doncs, eh, que tinguin tots els papers en regla, vull dir que sigui una cosa amb cara i ulls, vull dir que algú que vingui doncs, a vendre, que sé jo, doncs ha de tenir tota la documentació, ha de tenir els registres sanitaris, i, i això fa doncs, que hi hagi un nivell de qualitat, que penso que és bastant, bastant maco. Joan, què recomanem a les persones que ens estiguin veient ara? Que surtin, que passegin, que agafin el programa, que busquin els espectacles i que, que es pues, d'això, que, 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 visquin la que l'aixada. Que es perdin per l'aixada, bàsicament. Que entrin per un dels portals, el portal de Sobre Roca, el portal del Carme o el de Sant Miquel, que entrin per un dels portals i es perdin. I es deixin portar una mica sense presses, perquè... I, i sense posar-se nerviosos, perquè hi ha estones que la gentada que hi ha ja és molt gran. Llavors, amb calma, ara m'assunto aquí a, a mirar doncs, aquest espectacle, ara me'n vaig a fer el vermut, ara... Que es perdin, simplement. No... Els espectacles centrals són uns, els del rei i el bisbe, però, a més a més, hi ha molts espectacles, tant d'esgrima com de cant, com de teatre de carrer, que són realment interessants de, de veure. Joan, que vagi tot molt bé, molta sort i ja ho saben, apuntin-s'ho 23 i 24 de, de febrer aquesta, aquesta Fira de l'Aixada. Gràcies, Joan, que vagi gràcies, tot molt bé. Gràcies a vosaltres. I ahir dimecres es comemorava el Dia Mundial de la Ràdio i en Sergi Lladó ha anat a conèixer un col·leccionista de ràdios i també ha parlat amb radioaficionats. Fa 12 anys que en Jaume va començar a col·leccionar ràdios d'on li va venir aquesta afició. Era una cosa natural. Em van venir a reclar una a casa i llavors em vaig fixar en el que feien i em va cridar l'atenció. Li crida l'atenció, sobretot, el cor de la ràdio, no? El sí, que hi ha dins. Com era, per què funcionava. I com ha aconseguit tantes ràdios? De tant en tant en comprava, en mm. fires... De fet, Jaume, totes les ràdios que té funcionen, no? perquè les irreglades, perquè funcionessin. Ara, amb components originals, eh? O sigui, tot el que hi ha dintre és, és original d'aquesta ràdio i de les que hi ha. Eh? Els elements diversos són d'origen, tot això és d'origen. I l'únic que he fet és que si no funcionaven les irreglades. Com l'estima la ràdio? Bueno, és això, mantenir-les funcionant és un aparato perquè funcioni. Doncs mm. aconseguir això amb uns aparatos que... que tenen molts anys, ja que són molt vells i, ara i porta la seva feina. Sí. I una altra manera d'estimar la ràdio, Joan, és fent-ne i creant la vostra pròpia missió, com feu els radioaficionats. Què estem fent ara? Sí, ara mateix estic muntant l'antena de la banda de 40 metres per poder emitir i poder fer activar una ermita de d'aquí de Callús i així ens pogué transmetre als radioaficionats tant sigui catalans com de la resta d'Espanya o també francesos, italians, si n'arriben alguns, poder celebrar aquest dia de, de la ràdio. Josep, ara estem claro. sintonitzant la freqüència, no? Sí, i aviat doncs, ja podrem començar a fer el primer col, la, la, la primera crida i podrem començar doncs, a emetre i a rebre, a rebre missatges i en conseqüència poder sí, fer, això, poder fer contactes. Eco Bravo 3 Juli Papa portable QRZ. Ara estem buscant comunicació, eh, Joan? Sí, sí, ara estem fent la crida a veure si algú ens pot contestar o, bueno, si arribem. QRZ. I quan hi connecteu, de què parleu? Un tant parlem de temes tècnics i fent concursos, fem activacions com estem fent ara. I ho feu des de l'Associació de Radioaficionats de Catalunya, amb seu a Sant Padó. Sí, sí, això ho fem des de Sant Padó, també ho podem fer des dels nostres domicilis particulars, o n'hi ha que van a la muntanya, com hem fet en aquest moment. Joan, em deixes parlar, a mi també? Sí, sí, cap problema, endavant. Doncs escolta, des de la tele haurem de dir que feliç dia mundial de la ràdio i de Sant Padó, tornem a Manresa. També hem de felicitar el Joan amb el Dia Mundial de la Ràdio, perquè la ràdio, eh, el Joan també és protagonista sí, molt a casa nostra, a Ràdio Manresa. Joan, què tal? Bé, molt bé. Tenim un cap de setmana, eh, serà llarg, els ho expliquem. La setmana que ve, el programa és 21 de febrer, és la llum, nosaltres farem festa, per tant, farem coses d'aquest cap de setmana i també doncs, del proper, per tant, veuran que és molt atapeït el que tenim que parlar. Primer de tot, tango. Tango aquest divendres a la sala a la sala gran del corsal Tango Porteña, és una companyia de músics i ballarins de de tango que volten per tota Europa i que ara estan de gira i que arriben a Manresa el, el divendres a les 9 del vespre a la sala gran del corsal una estona abans, un parell d'hores abans, hi haurà una masterclass de gent que ja s'ha apuntat, ja estan les places que cobertes. Que t'has apuntat, no, Joan. No, no. <laughs> ja foca. De gent que, de gent que vol iniciar-se el tango, o depèn del nivell que hi hagi, pues, suposo que s'adequaran, ho fan ells mateixos, els mateixos ballarins de la Portenya. De la Portenya són els que fan el, el taller aquest, que és gratuït per tothom que s'hi ha volgut apuntar, i per tant doncs, eh, serà encara més viscut doncs, eh, aquest, aquesta actuació. Jo no crec que sigui fàcil ballar el tango. Eh? No, sembla que no. No, jo, no ho jo. sé, eh? encara ens faria mal. Més que una masterclass hauria de ser allò un, <laughs> sí, un curs. Bueno, eh? comencem pel bàsic, no sí. sé si l'1, 2, 3, eh, Joan, abans que el tango. Doncs a la Portenya Tango que arriba aquest divendres. I llavors tenim alguna de por. Sí, sí, de por i de riure. Ah. Eh, és a la mateixa hora, però aquí al conservatori, dins la programació de, de Platea Jove, Uh, impro horror show, uh, els impro són aquests espectacles que segur que molts espectadors n'han sentit a parlar o fins i tot n'han vist, en què la gent és la que decideix uh, o frases o temàtiques o fins i tot participa uh, i ells, el, els actuants, eh, improvisen, eh, per això es diu impro, improvisen eh, sobre el que acaben de sentir o el paper que acaben de llegir. Eh, és, molt, és molt curiós i és una tècnica molt, que fa riure perquè clar, gent que acaba de dir una cosa que li representin doncs, un espectacle a partir d'una paraula o d'una frase i en aquest cas de la temàtica de la por, diguéssim, que per gent jove, això és plater jove, per la temàtica de la por encara fa més gràcia estar allà tot de joves al, al conservatori doncs, entre por i riure, perquè dic que és un espectacle en el fons de, de riure fa gràcia a tot el que va passant. No? Ara, això ha de fer que hem d'estar super, no? La improvisació Sí, eh, suposo que és una tècnica de tenir molt estudiat coses, de recursos, coses més o menys ja fixes, diguem-ne, Passi això, anirem per aquí, suposo, perquè esclar, ho decideixen en pocs, en pocs segons. Hi ha diferents, diferents modalitats, de vegades hi ha un format en què hi ha com dos bandos i, per tant, veure qui ho fa millor a partir de la mateixa frase, com ho interpreten uns o com ho interpreta un altre, hi ha diferents modalitats. I té molt èxit a sales de Barcelona i han vingut altres vegades a Manresa, al Conservatori, al Cursal i, per tant, s'ho passarà tot molt bé, les entrades valen 5 euros i això serà platé jove. Teatre Conservatori, i ens en anem amb la importància de ser franc. Exacte. Frank. Eh, ens en anem a la programació del toc de teatre, aquesta importància de ser franc, que és una obra que es va estrenar a Barcelona i després va estar fent al Nacional i després va estar fent temporada al, al Teatre Paliorama, i que és una obra divertida, és una versió de l'Oscar Wilde, eh, amb què hi ha de protagonistes el David Verdaguer, que és molt conegut de tothom, i el Miquis Perbé, que encara pels manresans és més conegut, no? Manres resà d'aquí del del carrer Nou, doncs que havia sigut col·laborador de Platè Jovent als seus inicis i que mira ara el tenim aquí doncs triomfant per per tot arreu, no? I per tant, doncs amb un amb un repartiment molt molt espectacular, el tindrem el dissabte al vespre a les 9 i el diumenge a les 6 de la tarda, serà la segona obra del Toc de, del Toc de teatre d'importància de franc Un niqui que també triomfa al cinema, eh, vull sí, dir sí, que no, no noi no doncs para, eh. Ha, ha sigut un cas, bueno, és un de les, dels dels personatges cinematogràfics més, més coneguts, a part del, del, Xavier, del David Victori, doncs, mm. que també està, està triomfant, més en la vessant direcció i en la vessant interpretació. Estem sí. <laughs> ens anem en globalitzant i els manresans ens anem extenent. <laughs> Quartet Atenea. Sí, aquesta és la progressió que fem de, de tres quarts de música i que la fem a la plana de l'OM a les 12 al migdia i en aquest cas aquest quartet, que són antics alumnes del Conservatori de, de Manresa, a les 12 del migdia i és un concert d'uns tres quarts d'hora amb, amb, un grup d'estudiants del Conservatori que fan de taloners i per tant també donar oportunitats a, a més nois i noies doncs, que, que toquin i això és a, això, a les 12 al migdia dia, el diumenge, el preu de l'entrada és 6 euros i està, està molt bé per iniciar-se o, o per anar avançant en, el, en la música clàssica. Amb això tancaríem aquest cap de setmana, uh -huh. Joan. Per sí. tant, ens n'anem ja a la setmana de la llum, podríem sí. dir-ho així. Eh? I que ja, comença, que... com totes les setmanes, el dilluns. <laughs> <laughs> em vull dir que la setmana sempre comença el dilluns, però en aquest cas nosaltres també. també, perquè tenim cosa extra que no és habitual, programació, tenim el Carles Casa, amb aquest nou format, ara últimament doncs, que ell fa de, de pianista, cosa que no havia fet, ell era més aviat director de director d'orquestra i per tant doncs, fer espectacles amb més gent, en aquest cas és, és ell, doncs, doncs, tocant el piano i com que és un concert molt intimista, molt maco, a la sala petita, amb un format molt especial, en fem tres, tres passes i per tant el tenim el dilluns 20, el, eh, perdó, el dilluns 18, el dimarts 19 i el, i el, dimecres, el dimecres 20, Vigília de la Llum de vigília de la llum, per tant, doncs, Carles Cases, que a més, Sallantí, eh? Que no Sallantí, no exacte. eh? Sí. en aquest cas, Marzano és Sallantí, però fem, fem comarca al, al Teatre Pinsal. I, el, I el dia 20 eh, no només passarà això, ja és la vigília de, de la llum i, per tant, doncs, és un dels dies, segurament, de, de plat forts de, de la llum. Eh, pel que fa al Cursal, a Manresa, evidentment, hi haurà moltes més coses. Eh, el que fa al Cursal, eh, això és el, el concert del Carles és a les 8, que s'acabarà allà un quart o dos de deu. A dos quarts de deu començarà el debat entre el Nacho i el Quim Masferrer a la sala, a la sala gran. Eh, la gent s'ha de descarregar unes invitacions ja i està, molt eh, ple eh, de... d'una altra mirada. en aquest cas parlant de la festa escultura entre el Nacho i el, i el Quim i després quan la, gent, quan la gent surti encara es trobarà, com que és el dia que el Cursal celebra els 12 anys, a les 11 ja? més o menys quan la gent surti, 12, 12. 12 anys, sí. Aviat celebrem, eh? Ara sou adolescents, Joan. Sí, exacte, preadolescents, Pre aviat adolescents i... I ho celebrarem perquè de 11 a 12 doncs, el, el Cursal passaran, passaran coses, hi haurà actuacions, i altres sorpreses que encara, ja encara, no, es pot, encara no es pot dir, però una de les coses que no és sorpresa i que la gent ja s'ho pot anar pensant és que aquell dia, des de les 12 al migdia fins a les 12 de la nit, les entrades que queden de la programació, que ja no són moltes, estaran al 50%, al 50% perquè a la gent encara li quedi més clar doncs, que el Cursal fa 12 anys, i ja dic que el dia 20, al vespre, a les 11, al pati del Cursal, eh, serà Passaran bonic, hi haurà coses. actuacions, i quan la gent surti es trobarà amb això, i la gent que vingui directament al pati doncs, es trobarà amb que hi haurà diferents coses relacionades amb el número 12 i cadascú que pensi què que es podria vol... fer el nombrer, amb el número 12 a part d'una dotzena d'ous, que seria una cosa que no és el cas, es poden fer altres coses. Joan, no, no en podem parlar gaire, anem de parlar amb la boca petita i és Antonio Orozco, perquè sí. jo recordo em sembla que encara li vaig dir d'un any en un any, perquè jo no recordo quan veu anunciar que venia l'Antonio Orozco, sí, sí. que recordo que li vaig dir amb el Joan. Joan no us heu equivocat. És, això és que ve. I mira, ja hi, som, ja hi som. I ho hem de dir amb la boca petita, perquè l'Antonio Orozco arriba al Teatre Cursal, evidentment, amb les entrades completament exaurides. Sí. Això serà el divendres, dia 22, l'endemà de la llum. I, per tant, això, les entrades exaurides, és, ja crec que és la tercera vegada que ve Antonio Orozco, és un personatge estimat per tothom, ara, amb la volt, doncs segur que ha pujat l'audiència la, de gent i això. I, i ja està. Ja està, no podem propera, dir que... No podem dir, sí, dir, va, les últimes entrades, meitat de preu, no. No, no, res, no, és no és sé possible. que algú es posi malalt, eh? Sí, això, això pot també pot passar, en tant eh? temps, ostres, algú al final no hi vaig pensar, i ostres. <laughs> malament. Doncs Antoni Orozco, el Cursal, però amb les entrades exaurides. I llavors tenim aquest Sau 30. Ah també amb les entrades exaurides. <laughs> això ja no ho sabia jo. Malament, malament. Eh, demà, el dissabte, el dia 23, Uh, tenim aquest Sau 30, que és una mica uh, pràcticament tota la gent que feia el que era Sau, menys el Carles Sabater, que malauradament ens va deixar, crec que ja fa 20 anys, i que s'han volgut ajuntar per fer una, una gira de, de la música de Sau, que s'acabarà la gira uns dies després del Cursal al Teatre del Liceu, també ja amb les entrades exaurides, i que nosaltres el tindrem aquell dissabte, dia 23, a les 9 del vespre, a la sala gran del, del Cursal. I el que espero que no tingui les entrades exòrides és el Quico i el Cèlio, perquè clar, si no... Sí, vaig ja mal, no, cal, malament, ja ja, no cal que vingui, perquè ja no tenen entrades. No, Quico i el Cèlio. Quico i el Cèlio queden encara entrades, ara està ple la, la platea, però és el cursal, queden les entrades del primer pis, i això és el diumenge, dia 24, aquest, aquest grup que també hi ha vingut moltes vegades i és molt divertit, de les Terres de l'Ebre, amb Artur Gaia de, de principal protagonista, serà el diumenge 24, a les 6, a les 6, de, a les 6 de la tarda, sala gran del cursal. Jo recordo haver descobert Quico el en una fira mediterrània sí. i a partir de llavors el segueixes, perquè és aquells de gent que, per molt que si vols anar a riure una estona, també passes, des, tu passes des, des, passes els sí. vas a veure. Doncs tot això és aquesta... I el dia, perdona, sí. i el dia de la llum, es, sí. eh, en principi es passarà el, el documental del ah, Cursal per, per Canal Taronja, i per tant doncs, la gent tindrà oportunitat eh, entre vaga i vaga, si és que n'hi ha, o entre manifestació o manifestació el que sigui, si és que vosaltres ho emeteu sí, com està sí, previst. Sí, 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 sí. nosaltres ho Hi haurà tres passos d'aquest documental, La força de la gent, que és un documental que es va fer amb motiu dels 10 anys i que la gent que no l'hagi vist segur que li pot agradar. Doncs tot això, perquè avui és dents, eh? Apuntin-s'ho, ja ho saben, hem vist que hi ha moltes coses amb les entrades exaurides, però Joan, que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Bona llum, Bona perquè, perquè sí. potser ja ens tornarem a veure d'aquí. Passada, passada sábado. aquí a 15 dies, gràcies. I a vostès també, fins aquí 15 dies. Adéu-siau, que vagi molt bé i molt bona llum.